Showcase és una caixa de mostrar coses. Show és mostrar. Entonces, és una mostra, és com una fira. Imagina't que tu vas a una fira i els seus proveïdors hi duen les seves millors cuites, els seus millors productes per ensenyar-los. Una mostra de shows, espectacles, músics, música amb estils diferenciats. Avui hem tingut el gust de presentar uns vespres, unes vetllades temàtiques basades en la gastronomia mesclada amb la música, i això ha estat bastant novedós. Això ja és una roda que el més important és que també els que l'han de consumir, els interessats, estiguin aquí, ens acompanyin i venguin d'allà on sigui necessari. Aquí tenim gent que ha vengut de Finlàndia, de Miami, d'Inglaterra, d'Itàlia, de Canàries, des de luego, des de Barcelona. Això vol dir que és com una roda. This time we'll take it slow, take it slow. This time we'll take it slow. I used to roll the dice, see the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, along with the king. Romàntic té la base en delegacions. La central està a Mallorca, allà on va néixer. Després tenim una delegació a les altres illes de Baleares, Menorca i Eivissa. També tenim una delegació a Catalunya. Estem obrint una delegació a Andalusia. I llavors tenim totes les Canàries, totes les illes Canàries, on a cada illa hi ha una delegació de Romàntic. El que vol dir que una delegació és com una espècie d'almacén on hi tenim els productes i els servim als clients que solen ser hotels de costa. Fora d'Espanya tenim un departament dedicat als cruiers, on tenim 3 companyies que fan feina assíduament en la companyia Romàntic. De fet, avui hi ha gent prevista per estar aquí i veure el que estem presentant, de cara a les futures contratacions, i això ens dona bastantes alegries i també va millorant, va de més a més. Així, aquí hi ha un gran mercat que nosaltres el que fem és estar al costat i, a mesura que vagi passant el temps, millorar-lo.